quan l'encaràvem, amb comedians, i parlàvem amb el Jaume i amb tot l'equip de comedians, era què en fem de l'amor, com el mirem, quina mirada hi fem. I la primera que se'ns va ocórrer i que després ha continuat i ha evolucionat, però era fer un cabaret. La primera imatge era, si expliquem-ho d'una manera de cabaret. Al anar evolucionant el cabaret va passar una mica a una variació que són les varietés. Perquè no volíem estar lligats amb un argument concret, sinó volíem explicar imatges, suggerències, i va aparèixer el personatge mitològic de Persèfone, que és una deessa grega, que representa l'amor i la vida. I una vegada teníem aquest fil conductor, aquest punt de partida, que era la Persèfone, vam quedar que aniríem explicant la història d'aquest personatge barrejada amb la mirada dels humans, com l'ésser humà mira o es troba amb l'amor, d'una manera molt lliure, i amb l'aparició de les màscares. Un cop teníem això vam començar a explicar aquests apartats de l'home enfront a la mort, que és un quan es troba la mort, l'altre és com tu trobes el mort, com cada un el veu el mort. O sigui, quan hi ha un mort present en una família, ningú sap exactament què pensem del mort, que és la Persèfone, que és la mirada de l'home, que és el ritual de la mort, i finalment és l'home com a portador de la mort. Els ginets de l'Apocalipsis, els 4 ginets, que és l'home que és amant de la mort, o sigui, que fa la feina de la mort, la pesta, la guerra, la destrucció, la fam, la violència, no? És com l'home és portaveu i és l'amant de Persèfone, i que ella ho troba absolutament absurd, que li agafin la feina, per dir-ho així.